La plataforma L'Hospitalet sense vies s'ha presentat avui oficialment i per segona vegada. L'any 2000, una agrupació d'associacions de la ciutat es va unir per exigir el soterrament de les vies de Renfe. El projecte es va aprovar el 2008 i s'havia d'executar en un termini de 4 anys, però encara no ha començat cap obra. La plataforma torna a néixer amb l'objectiu de recollir el centenar de suports d'entitats que va aconseguir fa 10 anys. El pont de la Torrassa, un dels símbols que exemplifiquen com les vies del tren han separat dos barris de la ciutat. És el lloc escollit per la plataforma ciutadana L'Hospitalet sense vies per presentar-se en societat per segon cop. Aquest grup, format per 13 entitats de la ciutat, es va crear l'any 2000 per reivindicar el soterrament de les vies de tren. 11 anys després han decidit reactivar la plataforma davant la paralització d'un projecte que es va aprovar el 2008. Això ja estava dotat. I si no recordo malament, eren 413 milions d'euros i això ja es va acordar el 2008. Val? Nosaltres què volem? Home, ja sabem que la cosa està malament, però si ja estava dotat, d'alguna manera no entenem per què ara aquest retard, quan també en altres llocs s'està tirant endavant el projecte. I nosaltres ja fa molts anys que paguem un peatge molt important, la ciutat de l'Hospitalet. La plataforma creu que el soterrament de les vies és vital per l'Hospitalet per millorar la comunicació entre els barris i també per impulsar projectes de ciutat com la transformació de la Gran Via o el Biopol. Demanen l'adhesió de la resta d'entitats hospitalenques i també de la ciutadania. A través d'aquests fulls recolliran les firmes de suport. També es podrà signar al web lhsensevies.blogspot.com. Les signatures s'enviaran al Ministeri de Foment i a altres administracions. En aquest moment s'estan negociant els pressupostos. I ara és el moment en el qual els grups polítics han de posicionar-se clarament davant d'aquest projecte, davant de la ciutat de l'Hospitalet. Ara és el moment en el qual, més enllà de les paraules i els discursos, han de demostrar si estan o no per un tema que, com ha dit la Carme, és absolutament estratègic per a aquesta ciutat. També s'instal·laran carpes informatives a diferents barris de la ciutat, on es podrà participar de la campanya de recollida de signatures, que s'allargarà fins al juliol. De moment, la plataforma descarta organitzar una manifestació.